quan es va impulsar el Pacte Nacional per la Indústria ja en vam detectar que efectivament havíem de pensar com enfocar la formació general per poder possibilitar més sortides al mercat laboral, més especialització i coneixement i menys robotització i estandardització. Com més especialització i coneixement, com més valor afegit, doncs més estabilitat tindran els llocs de treball o més futur tindran els llocs de treball.